les dimensions són tremendes i el que podem donar les gràcies a Déu, i mai millor dit en aquest puesto, que no ha hagut cap desgràcia personal. Per tant, donar tot el nostre suport en el monestir i en el pare Vallespí, com ho van fer personalment, a l'Ajuntament, en la representació del Batlle, i ara d'aquí un momentet anirem a veure el resto de finques afectades, xerrar amb els veïnats i que ens expliquin i que vegem de primera mà les dimensions d'aquest cap de fibló. Hem posat en marxa tots els dispositius, les brigades, i van anar tots els serveis de l'Ajuntament han estat des del primer minut i encara segueixen fent feina. Ara el que hem d'esperar és que per part de l'Ajuntament estimin adequat o no fer la proposta de que sigui declarada com una zona catastròfica. Després necessitarem els informes tècnics, els serveis jurídics, però la disposició i predisposició del govern és màxima, total, absoluta des del primer minut.